Em podria explicar molts, perquè afortunadament des de la inauguració que he cantat en el teatre, però si em deixeu dir, per mi el millor és el que estic vivint ara, que és que estic fent el Rigoletto, un rol principal, un rol importantíssim, preciós, i per mi és un goig, de veritat, i he de donar les gràcies al teatre per haver-me donat aquesta oportunitat. Estic molt, molt content.